Jo el primer que volia era donar-vos la benvinguda a les tres. La veritat és que personalment em fa moltíssima il·lusió que puguem estar aquí conversant sobre els reptes que té la ciutat en aquest moment, però també amb una mirada, si m'ho permeteu, tant de passat com de futur, no? Perquè crec que hem de saber d'on venim per saber on anem. Perquè aquesta trobada s'emmarca amb tot un treball que estem fent des de la ciutat de poder narrar, de poder explicar què és el que està passant a Barcelona, que és el que creiem que forma part del dia a dia dels veïns i veïnes, de la gent, i per tant que explica una transformació que ve de lluny. I un dels objectius que crec que han marcat aquests darrers anys a la ciutat de Barcelona ha estat arribar a cada plaça, a cada barri, i veure com aquest conjunt de pobles que històricament han format part de la ciutat de Barcelona i que tenen unes vides pròpies, avui són més forts, són més resistents també respecte als reptes econòmics, socials i també climàtics que tenim sobre la taula. I per això una de les primeres qüestions que us volia plantejar sería entrar un poco ya a bocajarro, ¿no? Y decir, bueno, ¿cómo vemos la ciudad? Y sobre todo, ¿cómo nos imaginamos el futuro de esta ciudad, no? Situant segurament una de les primeres qüestions disruptives que tenim en el centre de les polítiques urbanes, que és l'emergència climàtica, perquè sabem que res serà igual i que l'horitzó a 20, 30, 50, 100 anys farà mutar les ciutats i per tant, l'objectiu és com garantir que aquesta ciutat que tant ens estimem, que històricament ens hem estimat, doncs sobrevisqui. La ciutat és el lloc de convivència, no? I si alguna cosa tenim que aconseguir és que a Barcelona es pugui viure i fomentar la consciència de comunitat. Som una col·lectivitat que ens hem d'ajudar i que hem de tindre objectius comuns, no? I la ciutat té molt a veure això. Si fem una ciutat en què la convivència, en què ens sentim respectats per ella, i això farà que tots treballem, que l'estimem, que treballem cap a la mateixa direcció. I jo crec que això facilitarà més una sostenibilitat, més afrontar el canvi climàtic, però el repte de la ciutat i el repte de Barcelona és donar-nos consciència de comunitat. I per això hem de treballar als barris. Soc molt partidària de les macromanzanes, que ens ajudarà a passejar, perquè és quan passeges, quan trobes l'amic, quan parles, quan quedes per... I això va fent aquesta idea de que som algú més que l'individu que té reptes. I el canvi climàtic o el solventem d'una manera global en el sentit personal, no de l'aglomeració de la Terra, o no el aconseguirem. Estàvem, els meus estudiants, la setmana passada, estàvem mirant projectes utòpics, projectes que ens ajuden a somiar aquest futur. Hi havia el projecte de la ciutat jardí, no?, de l'Ebenezer Howard, que la ciutat té tres imants, no? La societat té tres imants, la ciutat, el camp i la ciutat-camp. I ell va fer una llista de totes les virtuts de cadascuna d'aquests tres sectors, d'aquests tres imants, i ell va intentar concebre una ciutat-jardí que tenia totes les virtuts de la ciutat, que és aquest espai de condensació, de trobada, de relacions múltiples, de gent coneguda i desconeguda, i intentar trobar un espai intermig. Clar, avui en dia ens trobem a la ciutat amb les complexitats d'un procés de densificació cultural, social, però també industrial i d'una certa forma no sempre positiu. Les qüestions de la pol·lució, les qüestions que són altament perjudicials per a la salut,
estan emergint a la ciutat, que en els últims 100 anys, tot i intentar fugir de la industrialització, ens hem trobat amb altres elements pollutants, com els cotxes, com certes formes d'emissió que ens ajuden a climatitzar els espais. I totes aquestes formes de ciutat invisibles crec que ara s'estan començant a visibilitzar. I són ara les noves arquitectures que hem de treballar. I per a mi la ciutat és sempre aquest diagrama de produir noves relacions, i relacions que no són sempre les conegudes, no? I aquest sentit de la ciutat com un espai de transgressió constant és algo que és molt difícil de construir, perquè és molt fàcil produir espais tancats o hermètics o funcionals per a certs sectors. Però obrir un espai on hi hagi aquesta trobada és possiblement una de les coses més difícils que la paraula públic sempre vol explicar. O sigui, cada època ha tingut la seva ciutat. La ciutat burgesa, la ciutat aristocràtica, del príncep, la barroca. O sigui, cada època ha tingut una ciutat. Ara som una ciutat diferent de la ciutat burgesa. Hem de buscar ara què és la nostra ciutat. Hem heredat unes macrociutats que el nostre futur és arreglar-les. A veure com, perquè no podem fer utopies quina és la ciutat. És posar ordre a la realitat, estar molt atenta a la realitat. I ara hem heredat una realitat caòtica que hem de mirar-la. Per veure cap a on hem d'anar, també ha de ser saber què s'ha posat en el centre. El segle XX, sobretot, ha estat marcat per agafar un subjecte protagonista, no? Que és un subjecte que normalment és un home blanc, d'una determinada renda, que té cotxe i que té unes necessitats productives, no? Que acaba reproduint en el disseny urbà. No? Aquesta seria una mica el resum de com hem vist que s'han configurat no només Barcelona, sinó moltes ciutats. I segurament Barcelona amb algunes resistències per aquest caràcter de determinats pobles que encara garanteix i manté per la seva pròpia configuració morfològica. I per tant, jo crec que aquesta és una de les conclusions que podríem obtenir del segle XX i sí que em lliga precisament amb una de les... O sigui, la pregunta de quines han de ser avui les protagonistes d'aquesta nova ciutat, d'aquesta nova reformulació de ciutat que hem de fer? Jo crec que Barcelona té una tradició, em sentiu bé? Sí. Una tradició d'inclusió que és molt maca, no? Jo veig als Estats Units des de fa 10 anys i tot i que l'oficina està a Barcelona i que viatjo molt, reconec els valors de l'espai públic com una cosa bastant única, no? Un espai públic obert i inclusiu. Però és veritat que la narrativa, com bé dieu, està al voltant d'aquesta figura dominant, burgesa, home blanc, tal com estaves descrivint, no? M'agrada pensar que això va canviant de mica en mica, no? I que hem de fomentar, agafant l'analogia del bosc, un bosc multiespècie, no? Un bosc que promou la bellesa, no només de... Sabeu que hi ha arbres mascle i arbres femella, i que hi ha arbres vells i arbres petits, no? I que a les ciutats només incluïm l'arbre mascle, i per això tenim tants problemes de pol·len i d'al·lèrgies, no? I que la idea seria anar cap a multiespècies i multiedat, no? I diverses edats. De la mateixa manera, la imatge de les ciutats es veurà molt més inclusiva i molt més diversa, no? De la mateixa manera que un bosc no és un monoespècie, sinó que és un multiespècie. Faria una mica aquest canvi de paradigma, no? Del collage i de la barreja. Dient això, quan tu has dit tots iguals, jo crec que seguint, el que hem de dir és que tots som imprescindibles. Perquè iguals no som, però imprescindibles ho som tots. O sigui, els necessitem. Per això parlo tant de comunitat, d'aquestes... Fomentar que som un bosc, no tancat, perquè tot el que es tanca es podreix. No hi ha futur si continuem pensant des de l'individualisme. I parlant de la ciutat i de les multiespècies, la relació que tenim amb els animals i amb les persones, i quines acceptem i quines rebutgem, a quines els donem protagonisme i a quines les intentem desplaçar o les intentem anihilar.
i el que realment sabem és que necessitem més espai verd, és que necessitem espais naturals, que necessitem més espècies, que en realitat nosaltres estem aquí d'una forma molt recent, que tenim espècies autòctones, que tenim animals que estaven aquí abans que nosaltres, i intentar entendre aquesta idea de respecte i d'interculturalitat i interespècies que són essencials. I la qüestió és com, a través de dissenyar la ciutat, no com una imposició que sempre ha estat entesa des de la materialitat o des de l'edifici, sinó entendre l'arquitectura des de la construcció d'una biodiversitat cultural, material, biològica, i que crec que la ciutat, com a forma de producció de coneixement, hauria de ser un laboratori per a fer i produir noves formes d'entendre el que és un jardí, del que és una jardinera, del que és un parc. Per a mi el que és molt interessant del que està passant a Barcelona és quan comencem a pensar qüestions de resalvatgització del paisatge, d'intentar invitar espècies que estèticament no tenen la imatge d'una jardinera, d'una ciutat cosmopolita, però és que aquestes noves estètiques són les necessàries. I quan parlem de la ciutat del futur, possiblement no és aquesta imatge utopianitzada o, jo diria, idealitzada, sinó que és una ciutat on hi ha espècies, on hi ha vegetacions, on hi ha animals, on hi ha situacions estranyes i diferents. Però potser hem de començar reequilibrant la presència de quines espècies, perquè també jo crec que aquest és un debat. O sigui, amb tot no podem créixer dins de la pròpia ciutat perquè l'espai és finit, però segurament, amb aquesta reflexió que fèieu abans, jo crec que sí que, i una de les coses que nosaltres hem intentat també situar, és que aquells col·lectius que han estat exclosos d'aquesta planificació, de cop tinguin un espai protagonista, des de les dones, als infants. Jo crec que si pensem una ciutat pels infants, l'estem pensant per tothom. Estem incorporant a tothom, perquè estem incorporant la vulnerabilitat i la fragilitat. O sigui, la gent gran està incorporada. Quan fem aquesta ciutat jugable, aquesta ciutat on un nen o una nena no té por de córrer, de caminar, de jugar a la pilota a l'espai públic, vol dir que és una ciutat segura per totes. Per tothom. I, per tant, jo crec que es tracta d'anar reequilibrant precisament aquesta tendència històrica del segle XX que ens ha portat a una ciutat injusta, una ciutat que no ens representava a totes, que no representava els usos quotidians i d'aquesta vida quotidiana. Veig que Barcelona té una impressionant trajectòria en quant a promoure la vida social, l'espai públic, i anar un pas més enllà em sembla superimportant, com mencionàveu, de gent gran, gent petita, nens. Aquesta trajectòria és continuar una trajectòria històrica que és molt aclamada a fora, a altres ciutats. Aquest gran treball de l'espai públic, de la inclusivitat, de treballar en tots els barris, a totes les escales socials, a totes les narratives possibles, a totes les cultures. Hem de continuar en aquesta direcció i crec que és un treball formidable, que és molt admirat. I, per altra banda, crec que hi ha el tema de l'ecologia, com bé mencioneu, que té a veure amb obrir la ciutat. O sigui, abans heu mencionat ciutat que domestica la natura. Jo crec que el paradigma és una ciutat que promou la natura, que la regenera i que té cura de la natura. I això no només és en els parcs i en els espais públics, és també, com mencioneu, en els carrers, amb aquest treball de les superilles i de redomesticar el tràfic i aconseguir espais permeables i que el cicle de l'aigua, tant de l'aigua natural de pluja com de l'aigua de les aigües grises, puguin ser els recursos que facilitin una millora de l'ecosistema urbà en el sentit de la temperatura, les humitats, les biodiversitats, les noves vegetacions, i que tot això portarà un nou sentit estètic del que és l'espai públic, que ja no serà aquell dissenyat, alineat dels anys 80, 90, etc., sinó que tindrà potser uns valors que seran inclusius amb l'arbre vell caigut, amb aquella vegetació que s'ha adaptat nova i que no és que està al costat de l'autòctona, i totes aquestes dinàmiques que venen de tenir cura del lloc, i de reconnectar la ciutat amb les dinàmiques geogràfiques, ecològiques del territori. Lligant amb això que diu la Margarita, com penseu que això ha de lligar des de la perspectiva només hem de fer parcs o hem d'omplir de verd també els carrers? Que és una de les propostes que estem llançant amb Superilla Barcelona. I veiem, tenim una gran clariana que està creixent a les Glòries, on hi havia un tambor de cotxes, de humo i que no tenia res a veure amb la vida. Ara tenim un espai obert, ple d'espècies, que ara tindrà diferents nuclis i nodes de biodiversitat, però alhora també estem
entrant als carrers. Però com pensem els nous materials, com pensem aquest verd, com el fem arrelar, com recuperem l'aigua, com configurar, no? a tot això. Hem de fer la ciutat molt més amable, molt més segura, perquè tu dius, el nano juga on sigui, sempre i quan se senti segur. Qualsevol lloc és jugable si està segur. Hem de canviar de mentalitat, és que dius Barcelona o no, és en general. Si tu penses només de tu, clar, aquí no arribem enlloc. Hem de pensar amb el bé de tots i sempre hi haurà alguna que perdem, però guanyarem, no? Quan parles abans has dit, no? Què passa si Barcelona té 2 graus meus? Llavors, la pregunta té moltes respostes a nivell arquitectònic, des de lo material i la innovació que està passant a nivell literalment microscòpic a les qüestions de les juntes dels materials, si deixem que creixi el verd o no entre les juntes dels materials. I d'allí, evidentment, comencem a parlar amb els blocs, no? Amb les massanes, però no només el carrer, no? També podem començar a pensar què passa a les cobertes, no només d'intentar començar a produir estructures de generació d'energia, però també producció de verd, que això serà capaç de baixar la temperatura de la ciutat i d'així arribar a entendre com aquesta ciutat que sempre s'ha entès en relació a la natura o a Collserola, podríem arribar a produir un contínuum amb diferents lògiques. I la qüestió aquí és quines decisions arquitectòniques, infraestructurals, urbanístiques podem fer des de la taula de dibuix que ens ajudi a produir una visió de futur que sigui capaç no de pas anar més enllà d'aquests 2 graus, sinó d'acumular respostes a totes aquestes preguntes que no són només a Barcelona, sinó que evidentment estan afectant a moltíssimes altres ciutats al voltant del món. Per a mi el que m'agrada de Barcelona, evidentment, és que aquests experiments estan passant i que moltes coses estan testejant. Hi ha 2 coses aquí, bueno, moltes coses molt interessants. La setmana passada estava a Delft amb un congrés de Forest Urbanism, d'urbanisme del bosc, no? Que s'estan discutint com són conceptualment els nous carrers del futur per baixar els graus de les ciutats a 2 graus centígrads o 3. No? És molt interessant i tal com heu comentat hi ha moltes possibilitats. No? El tema de l'ecologia i de la gent està interconnectat i és clar que això de què està permès i què no està permès hauria de deixar-se molt més obert, no? Perquè la gent tingui molta més agència o molta més capacitat per transformar a totes les escales. No? Una sèrie de guies que permetessin a la gent vestir la seva façana i els seus balcons d'unes determinades maneres. No? Doncs, tipus de normativa d'aquest tipus que fomentés petits projectes, iniciatives de veïns, etc., que poguessin contribuir a la baixada dels graus, no? Des de la seva gestió de les seves aigües grises fins a les seves façanes verdes, fins a la porositat del seu espai carrer, no? Col·lectivament. Aquesta agència, aquesta capacitat de mobilitzar personal per fer coses, crec que juntaria gent i natura, no? D'una manera molt més proactiva. Doncs un dels temes que situava la Carme precisament és que s'ha fet competir, no? Tot el transport públic, a la mobilitat sostenible, al tramvia, a l'autobús, a la bicicleta i a la ciutadania pel 20-30% disponible de l'espai públic, perquè hi havia un 70 o un 80 que no era discutible, era per a los cotxes. I, per tant, per això era tan necessari establir aquesta convivència, perquè en un 30% tothom se sentia amenaçat. El que anava caminant se sentia amenaçat per la bicicleta. El tramvia, clar, si posàvem tramvia no posàvem una plaça o no posàvem un carrer per on passejar. Ara això ha de canviar, precisament, no? I diguéssim, la virtut és d'aquest nou model i d'aquest nou plantejament que fem amb Superilla és qüestionar aquest 70, aquest 80% de l'espai públic destinat al cotxe perquè cadascú tingui el seu espai, el que es mereix i el que és bo per la ciutat. No? I, per tant, jo crec que és una mica aquest plantejament d'aquesta nova mobilitat, com va agafant aquesta presència, com es va reajustant aquesta desigualtat, no? Aquesta inequitat de l'espai públic que hi havia històricament. No? Jo, com algú que sempre va en bicicleta per la ciutat, sempre he tingut aquesta conversa amb els cotxes, tant a Barcelona com a Nova York, com a Rotterdam, i aquesta conversa sempre ha sigut molt difícil, perquè en realitat els cotxes sempre tenien la prioritat.
Una de les grans sorpreses a l'arribar a Barcelona, fa uns mesos, va ser trobar-me que, de fet, ara ja tenia un espai on podia jo circular sense sentir-me ni amenaçada ni amenaçant. I això és una de les grans preguntes. Quan fem la secció d'un carrer, quan dissenyem la secció d'un carrer, separem usos, fem plataforma única, donem prioritats, i en realitat no hi ha una solució, perquè en realitat has de veure qui està habitant, qui està circulant, quins processos d'educació, quins processos d'experimentació, de testejar necessitem perquè tothom pugui entendre com volem circular per aquests espais. I per a mi, potser això és una pregunta més per a tu, no? El més difícil de fer política de ciutat i fer política de futur és com comuniquem, com expliquem que en realitat estem fent una ciutat que tingui un futur, que tingui la possibilitat d'un futur en un present i que tot això és una responsabilitat comuna. I jo crec que això possiblement és el més difícil, perquè com a arquitecte jo ho veig, la intenció aquesta la veig, entenc els motius pels quals s'estan fent certes coses, però jo crec que als ciutadans a vegades els hi costa. De fet, aquesta jo crec que és el gran repte, no? Com des d'aquesta convivència, no només amb el present, sinó amb el que pot arribar a venir. Jo me n'he donat que treballant, per exemple, des de les escoles o des dels equipaments que conformen la ciutat, que fan aquesta ciutat i aquesta vida quotidiana i les famílies, és quan la gent està disposada a fer canvis d'hàbits, que en un primer moment poden semblar un sacrifici, no? Ostres, he de canviar una cosa que fins ara feia d'una determinada manera i que em semblava còmoda, però clar, que està perjudicant el desenvolupament cognitiu o la possibilitat de viure i respirar de forma sana als meus fills i a les meves filles. I aquest ha sigut l'element disruptiu a l'hora que la gent comparteixi l'estratègia, perquè en realitat, clar, no ho podem fer només des d'una perspectiva d'una certa, perquè la comoditat també és molt teòrica, d'una certa comoditat. Ho hem de fer des de la idea de la perdurabilitat de la ciutat, de quina ciutat li estem deixant a les futures generacions i també quina ciutat tenim nosaltres, perquè avui la ciutat que tenim és una ciutat que no és saludable, que és una ciutat que respirem un aire contaminat, que no ens permet poder garantir l'accés a l'habitatge, que no ens permet moure'ns d'una forma tot això, revertir tot això, és un procés de transició i de canvi, però que jo crec que ara mateix sí que hi ha moltíssima gent a la ciutat que ens ho exigeix, ja no solo lo acepta, sino que nos dice que es o hacemos esto o se va de la ciutat, no? I clar, aquest és el repte, garantir que la ciutat hi hagi veïns i veïnes que vulguin i que puguin viure. Les dues coses són importants. Jo entenc el que es fa des de la perspectiva de l'urbanista, de l'arquitecte, de totes les polítiques que es fan a la ciutat per recolzar els ciutadans, no? Però és veritat que si no ve de la mateixa ciutadania és difícil d'acceptar. Una narrativa que penso que és maca és la de la mobilitat lenta, no? La mobilitat lenta connectada amb els grans espais verds de la ciutat. O sigui, Barcelona és una ciutat extremadament densa, però perquè és compacta, té uns entorns lliures, verds, magnífics, no? I, per tant, sí que no es pot desdensificar ni tampoc es pot solucionar l'ecologia només des de la superilla, sinó que crec que el tema de la connectivitat amb els grans espais metropolitans, amb mobilitat lenta, farà que a tots els barris es pugui arribar a uns espais lliures de qualitat, no? I aquesta seqüència de dintre la ciutat a fora de la ciutat no s'hagi de fer en cotxe, sinó que es pugui fer en mobilitat lenta, no? Crec que la tensió del desenvolupament d'aquesta mobilitat lenta amb un enfortiment del transport públic segurament serà la manera d'empènyer els cotxes a fora, no? Articular el fora amb el dintre, el que sigui tot més fluid i articulat, no? No pensar tant la ciutat, sinó pensar més al territori. I això d'arribar al Besòs, com ella diu, amb bicicleta, amb cavall, no? Però fer tot molt més... Per això hem de treballar tots conjuntament, no? Els de Barcelona amb el territori de Catalunya, amb la Barcelona regional, hem de treballar, ens hem de creure responsabilitats, no? Barcelona és una ciutat dels seus ciutadans, però també
Barcelona és la ciutat de moltíssima gent que no viu a Barcelona. I aquesta arribada, no?, a les estacions de tren, que ara estan en un gran procés de transformació, però també a vegades, i ara amb els nous sistemes de mobilitat, com arribes amb un cotxe des d'on vinguis i deixes aquest cotxe i entres al sistema de transport públic de la ciutat, és algo que demana de col·laboracions metropolitanes que són molt difícils de fer. I potser això també és una de les grans preguntes, no?, la idea de quantes Barcelones tenim i quants barcelonins hi ha. Perquè tenim una gran població d'immigració, tenim una gran població també de turisme, tenim una gran població de gent que són barcelonins que no viuen a Barcelona, no? I abans parlàvem de les diferents dinàmiques i ser capaços de dissenyar una ciutat que sigui capaç de portar beneficis a tots, d'una forma que no comprometi el futur de cap d'aquests. Des d'aquesta perspectiva de qui participa a la ciutat i qui se la fa seva en diferents moments i quins projectes i quines propostes fan que aquesta ciutat sigui atractiva per molta altra gent que ens vol visitar, que vol viure l'experiència de ser barceloní o barcelonina durant uns dies, unes hores, com impacta això en el dia a dia? Perquè precisament estem fent tota una sèrie d'esforços per reconnectar amb la natura, per aprofitar millor els nostres recursos, per ser menys extractivistes del territori, al contrari, nodrir-nos millor amb el propi territori, relacionar-nos millor, fer una aposta pel transport públic. I després ens arriba un creuer que omple la ciutat durant 4 hores de visitants i que van als mateixos llocs, que no consumeixen, que no utilitzen... Per tant, una de les reflexions importants que crec que també una de les preguntes que ens hauríem de fer és: volem ser una ciutat turística, marca Barcelona, o volem ser una ciutat plena de vida amb turisme governat i gestionat, no? I determinant què vol dir aquest turisme i de quina manera i com el pot assumir la ciutat i com es pot regenerar la ciutat. Perquè això lliga també amb una problemàtica central, que és l'habitatge. Qui accedeix a l'habitatge, a qui utilitza aquests recursos, no? La gentrificació que, per exemple, una de les coses que jo em vaig trobar a l'arribar a la ciutat va ser precisament que teníem més habitatges turístics que habitatge públic. Teníem 10.000 pisos turístics a Barcelona i, en canvi, teníem només 7.000 pisos públics. Això és un desequilibri brutal. Estàs parlant de problemes que són mundials. Totalment, sí. I el turisme, que sembla que hem creat una societat que no està contenta amb si mateixa i viatja per fugir, en el fons, perquè les ciutats també ens exclouen, no? Llavors necessites fugir. Jo crec que si fas una ciutat que fomenta la convivència i que tu ets feliç que després de treballar surts a passejar i prens el cafè amb un altre, segur que la gent tindrà menys ganes de viatjar. Barcelona té unes polítiques que van en la molt bona direcció, no? De frenar aquest discurs neoliberal depredador, no? De ciutats que, a base d'inflar-les de turisme, que és una economia fàcil, es perverteixi la mateixa vida de la pròpia ciutat, no? I que és molt important això que precisament has dit, Janet, que és la resistència, no? Resistència a les dinàmiques aquestes globals que passen a Nova Orleans, que passen a moltes ciutats, a Venècia, per descomptat, i és molt important aquesta resistència. I a la vegada també, com estem fent ara i com esteu fent segurament a la ciutat en molts fòrums, tractar de trobar alternatives, no? És a dir, d'aquestes economies alternatives que no són tan fàcils, no? Tot aquest desplegament de lleis i de creativitat, com s'ha mencionat, per fomentar economies alternatives que facin que la gent pugui seguir vivint de l'activitat, ja sigui treballant per fora com per dintre, a nivell de serveis, a totes les escales, no? Però aquesta és la feina difícil, d'alguna manera, no? Perquè ja sabem que per aquest camí no s'hi va, però hem de trobar una alternativa que és fomentar aquestes economies locals, no? Aquestes economies locals a nivell de territori, a nivell de mediterrani, a nivell europeu, que siguin de poca consumpció d'energia, no? De poc consum d'energia. Crec que hem tractat molts temes, no? Molts reptes, moltes propostes, però sí que m'agradaria que acabéssiu també tancant amb un missatge d'aquesta esperança, d'aquest orgull que totes tres anàveu expressant respecte al que ha fet
el que està fent i el que pot arribar a fer Barcelona per garantir aquesta ciutat que fa possible la vida i que garanteix aquesta ciutat pensada per als nens i nenes de tots els barris, que omple els parcs amb balenes i pops enormes de fusta on poder jugar amb llibertat, o que incorpora, per exemple, biblioteques com, no sé si heu vist, la biblioteca Gabriel García Márquez, no? que vam inaugurar també en uns barris també del Besòs, i per tant que incorporen aquesta mirada de justícia històrica, de justícia social, espais que havien estat oblidats històricament també per la ciutat, que els regenera i que posa equipaments de primera a partir dels quals configurar aquestes oportunitats, o tot el projecte que estem fent ara de regeneració dels polígons industrials. Deixar de parlar de polígons, parlem de polígons com una cosa al marge, com una cosa aïllada, quan formen part del teixit urbà i que han de ser teixit urbà productiu i amb un producte que doni servei amb valor afegit, amb qualitat, amb sous dignes, que generi oportunitats per fer possible aquesta vida. No? Jo confio en la regeneració, crec i defenso la regeneració com a mecanisme vital, com a alegato a l'optimisme, no? en la ciutat i, evidentment, des de la perspectiva de la pròpia ciutat, amb un projecte com és Superilla, que planteja tot això, no? de forma molt integral a totes les escales, a tots els barris i a tots els teixits, no? i a tots els usos. Per tant, intentant integrar accions que reverteixin aquest model i que facin possible aquesta vida a la ciutat. Hem parlat de diferents iniciatives, de diferents projectes que a través de la història de la ciutat Barcelona ha produït. Quan sentim orgullosos de ser Barcelona, portem tot aquest passat i aquesta mirada. I ara hem estat parlant d'iniciatives de disseny i d'innovació en qüestions legals. Barcelona sempre ha sigut un gran laboratori que ha proposat noves formes de fer ciutat. L'Eixample va ser un d'ells i crec que en realitat la forma d'urbanització de les ciutats està canviant. Crec que el projecte Superilla és un principi sobre el qual podem començar a repensar el que és un carrer i el que és aquest espai intersticial entre les propietats privades, què és allò públic i com se redissenya allò públic. Crec que és un bon principi per recomençar a pensar en les ciutats. La segona part, qüestions tipològiques, ens parlaves de la ciutat jugable, d'aquests grans reinvencions del que és una zona de jocs. Crec que necessitem més tipologies. Ens hem de sentar i hem de crear aquests nous equipaments a la ciutat. I crec que la tercera part ve per innovar a través de produir nous materials, des del terra fins a les parets, a les façanes, a les cobertes. Intentar entendre que la innovació a nivell urbà té que veure no només en el planejament infraestructural i legal, però també a lo tàctil, i allò que nosaltres som capaços de fer. Jo crec que és una ciutat que m'ha entès que té una gran bellesa humana, social, cultural, però que ara crec que tenim un deute amb el planeta, amb nosaltres mateixos i amb el futur. Com ja dèiem fa uns mesos, quan vam començar el Model, Festival d'Arquitectures de Barcelona, vam dir futur serà estrany, però serà un futur interessant. I per això hem de continuar produint experiments. Llavors, no sé com serà el futur, però sé que sí que crec que Barcelona és possiblement una de les grans ciutats que ajudarà que altres ciutats també trobin el seu futur. Jo el que diria és que hem estat parlant de la ciutat molt física, no? Hem de parlar de la ciutat que fomenta cultura. Jo crec que tot passa per donar cultura, educació a la gent. No educació, que és cultura. Que les biblioteques, no una, moltes i obertes sempre. Que al fi de setmana es pugui anar als museus. O sigui, que la ciutat sigui un detonant de cultura i que la gent s'identifiqui amb ella, i quan tens cultura tens més consciència de l'altre, no estàs tan ficat només amb tu, que vosaltres des de l'Ajuntament tindríeu que tindre no només aquesta responsabilitat de fer una ciutat amable, sinó una ciutat capaç de dinamitzar la cultura per tots. Barcelona sempre ha estat una ciutat d'innovació, no? I aquest lideratge entre diferents ciutats al Mediterrani, però també entre diferents ciutats a nivell global, tot aquest llegat és importantíssim, no? Però crec que hi ha un repte que penso que Barcelona pot ser bastant pionera, que és, a més de resistir-se al capital, no? I resistir-se a les dinàmiques devoradores del neoliberal global,
també seria important ser capaços, a través de mecanismes d'innovació, de treballar amb el capital. No? O sigui, el capital neoliberal global té unes tendències predatòries fortíssimes. O sigui, volen comprar un edifici sencer per fer, etc uns hotels, i volen seguir guanyant diners. El capital vol extraure recursos i diners. No? Ser capaços d'aprofitar d'aquestes dinàmiques de capital global, però amb unes condicions molt fortes, no? D'invertir en la ciutat i de regenerar, de contribuir a la regeneració. És a dir, que està bé tenir uns plans de Barcelona més verda, més permeable, Barcelona que extrau la seva pròpia energia com un non-profit, no? Per exemple, és una idea fantàstica. Totes aquestes idees estan bé, però també està bé no demonitzar el capital i ser capaços de col·laborar amb ell per aconseguir el que es vol aconseguir, que és el projecte de ciutat. No? Explicar el projecte de ciutat com esteu fent, explicar les noves narratives, explicar que això és per una qualitat de vida de la ciutat que es millora al llarg del temps, però ser capaços també de no demonitzar el capital, no només quedar-se amb la resistència. Recréixer. Hem de continuar creixent, hem de continuar invertint, però amb principis diferents, amb valors diferents, perquè, evidentment, les superilles s'han de construir i necessiten inversió, i es necessita capital, materials. I es necessiten materials, i es necessiten noves funcions. Però, bueno, és una manera de recréixer d'una forma diferent. Recréixer per redistribuir qualitat de vida. Crec que aquest és l'objectiu, i recréixer creixent amb unes coses, decreixent amb unes altres que no ens interessen, que no ens fan bé, i creixent amb aquelles que necessitem per fer possible aquesta vida. Per tant, tantes polítiques ecofeministes com sigui possible dins d'aquest sistema que facin que Barcelona no s'acabi mai. No? Jo crec que aquest seria una mica l'objectiu, i que sigui un lloc on voler i on poder viure amb totes les capacitats personals, col·lectives, i treballant amb aquest compromís i amb aquestes conviccions. Per tant, jo crec que ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer meravellós compartir aquesta conversa. Gràcies. Que bé.